La Unió Deportiva Vegetariana va participar el diumenge 13 de maig a la mitja marató de l'ACT, comptant amb 7 membres del club en la carrera. La calor va ser la nota predominant, doncs tot i començar a les 9:30, la temperatura de seguida va arribar a superar els 25 graus, el que va fer que les zones on tocava el sol es fessin realment dures. De fet, la carrera comptava amb 3.000 atletes, dels quals van finalitzar la prova 2.438. Moltes d'aquestes baixes van ser per cops de calor i falta d'hidratació, el que va permetre veure ambulàncies durant tot el recorregut atenent a múltiples corredors. La calor també va fer que els temps previstos per la majoria dels participants es veiessin incrementats entre 4 i 5 minuts més. Com a exemple, el guanyador de la prova, Wise Zitane, va parar el crono amb 1 hora 6 minuts 9 segons, quan el rècord d'aquesta prova està en 1 hora 1 minut 11 segons. El mateix dia, prop d'un centenar de persones va participar a la tercera edició de la Pujada a la Tonda de Tamajón, una espectacular carrera de muntanya de 10 km que discorre per trams de diferents pendents, llisos i amb desnivell, amb una altitud màxima de 1.242 metres i que ha resultat tot un èxit per als veggie-runners de la Unió Deportiva Vegetariana, ja que per tercer any consecutiu Javier Ballesteros s'ha proclamat vencedor de la prova en un temps de 38 minuts 27 segons. I David Alonso ha obtingut podi també, quedant en tercera posició en un temps de 42 minuts 45 segons.